Avui us porto un vídeo molt breu, perquè el que necessito és que m'ajudeu. Necessito que m'ajudeu a acabar de decidir del tot si he de llegir tres llibres que estan sent molt ben rebuts per la crítica i pels lectors. Com us deia, avui necessito que m'ajudeu, perquè hi ha tres títols que no sé si afegir a la meva llista de pendents. Crec que de fet algun ja el tinc, però que tinc ganes de treure'ls, perquè tot i que són tres títols que tenen super bones crítiques en general, em fan molta mandra. A la que em poso a llegir l'argument de la novel·la, no em crida gens, però en canvi després sento parlar i llegeixo les crítiques i sento parlar les opinions de la gent que se'ls ha llegit, lectors com jo, que s'han llegit aquests títols i que estan super emocionats. I jo no acabo de decidir-me. Espero que em seguiu estimant si dic algun, si algun d'aquests tres títols és una d'aquestes novel·les que vosaltres heu llegit i us ha encantat. Sigueu comprensius, de vegades sóc una lectora bastant mediocre. El primer títol del que us vull parlar és Canto jo i la muntanya balla, d'Irene Solà. D'entrada, no em crida l'atenció el títol. D'entrada, la coberta em tira enrere. Però, en canvi, doncs, suposo que qualsevol persona que tingui un mínim interès en els llibres i s'hagi passejat alguna vegada per una llibreria darrerament ha vist el llibre d'Irene Solà a les llibres. Jo, a més, és que llegeixo la coberta, la contra, i no m'hi veig, perquè diu... Ja no és només que quan jo llegeixo la contra no em cridi. Com us deia, és un tema ni de coberta ni de títol, però en canvi, gent amb la que jo coincideixo amb gustos ha llegit aquest llibre i n'ha parlat molt bé. Altra gent que potser l'ha llegit més tard en parla bé, sense emocions extremes. I jo estic en aquell punt en el que penso. Tinc una llista de pendents molt llarga, amb moltes coses que sí que sé que m'agradaran, com per posar-me ara a llegir una cosa que d'entrada em fa molta mandra. Quan sento aquesta gent que parla tan emocionada de no, perquè i et parlen els núvols, i et parla un arbre, i... Ostres, no, si ho estàs dient per convèncer-me, no em convenç. D'altra banda, també penso que s'ha de ser una mica obert de mires i que potser resulta que penso que no m'agradarà i el proves i t'acaba agradant. Però així d'entrada, m'està passant que un títol que està tenint tanta anomenada i crítiques tan positives em tira moltíssim enrere. M'agradaria que em donéssiu arguments a favor d'aquesta lectura, perquè de debò que els trobo... He tingut Canto jo i la muntanya balla a les mans moltes vegades i no m'he acabat d'atrevir mai. I això, comptant que sóc una lectora que té bastant clar que si un llibre no m'agrada, no me'l llegiré fins al final. Però és que aquest fins i tot em fa mandra començar-lo a llegir. Aleshores, em costa veure quines poden ser les aportacions positives que Canto jo i la muntanya balla em pot fer. L'altre llibre que també m'està tirant molt enrere, tot i que veig que cada vegada té més edicions i que tothom que em parla molt bé, és Permagel, d'Eva Baltasar. Una mica com em Canto jo i la muntanya balla. No sé si em fa por el fet que tothom em parli també, però quan jo llegeixo la contra de Permagel, la sinopsi, no diu res. Llegeixo. Jo, de debò, és que no sé què em passa amb aquest llibre, però no em crida. Ara bé, estem una mica amb el mateix que dèiem amb Canto jo i la muntanya balla. Ja no és només el reconeixement a nivell editorial que està tenint aquesta novel·la. És també
És un aspecte pel que jo em guio molt per triar les meves lectures. Què en diuen els lectors? Què n'opinen, no? I tots estaven com molt emocionats i, ostres, de vegades jo mateixa penso com pot ser que una novel·la que pot agradar tant a tothom a tu no et cridi ni l'atenció, perquè una altra cosa és que després no t'agradi, doncs mira, però que d'entrada ja em faci enrere, no ho sé. Així que, una altra vegada, si heu llegit Per Magel d'Eva Baltasar, agrairé moltíssim que deixeu comentaris sobre per què creieu que em pot agradar Per Magel. I la darrera novel·la, que no és novel·la, crec que és de no ficció, que us porto, és L'infinit dins d'un jonc, d'Irene Vallejo. Aquesta la vaig posar a la meva llista de pendents, vaig pensar una història sobre la història dels llibres, segur que m'encanta. Què va passar? Cada cop i volta la gent em va començar a parlar i és d'aquests llibres que està aixecant com molta passió en la gent que li agrada. És, llegeixo també, una cosa que parla de la Catalina, que parla de les llibres de l'espai i temps, de la transformació, de tot el que hi ha de la llibre, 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 però quan he començat a sentir les opinions de la gent, dels lectors que se l'havien llegit, aquest normalment em fa la sensació que aquests llibres que aixequen tantes passions, una de dos, o estàs tu a dins d'aquests apassionats d'aquest tipus de llibres, o no el disfrutes gens, no? He vist molt poca gent que s'hagi quedat indiferent davant de L'infinit dins d'un jonc, o els ha encantat, o realment no han pogut per lent, perquè no és el que s'esperaven, perquè ho han vist tot com massa poètic dintre de la prosa. Aleshores, aquest també és un llibre que em fa una mica de por invertir-hi temps, no? Una vegada més ens trobem amb això de per què he de provar això si tinc un munt d'altres llibres que m'estan esperant i que sé que sí que poden agradar-me. Però, si no proves, no ho saps. M'agradaria saber també si heu llegit L'infinit dins d'un jonc i què us ha semblat. I si us ha semblat bé, per què creieu que hauria de llegir-lo? Doncs ara estava jo editant el vídeo i he vist que no sé per què tota la part on m'acomiadava de vosaltres doncs no existeix, no la vaig gravar. Així que he connectat un momentet la càmera de l'ordinador només per demanar-vos, sisplau, que em digueu si heu llegit algun d'aquests tres llibres, si creieu que és una bona lectura, si creieu que els dons no són tant com semblen, i ens veiem la setmana que ve. Adeu!